El 20 de novembre és el dia que va morir el general Franco i aquell dia, de 1985, només feia 10 anys que s'havia acabat la dictadura. La perspectiva era molt curta i tot just se'n començava a parlar. Veiem què en pensaven aleshores els cardedeuencs. L'esdeveniment més important d'aquest mes és, sens dubte, el desè aniversari de la mort del general Franco. És per això que Ràdio Televisió Cardedeu, el mateix que d'altres mitjans de comunicació, també s'ha afegit a parlar sobre aquest tema amb dos historiadors. Veieu, per tant, ara, dins d'aquest caire estrictament informatiu, aquest programa especial dedicat al general Franco. Bueno, pues mira, van ser 40 anys de repressió i de falta de llibertat. Van ser totalment, bueno, se sap, de dictadura. I va ser el final de tota aquesta època, el començament d'una altra. Home, va ser una repressió total, perquè jo vaig néixer l'any 35 i va ser una repressió total. Dret de totes les meves coses anteriors. Un trauma per mi molt fort va ser. Vaig néixer l'any 35 de la postguerra, vaig passar molta gana, vaig passar molt malament i ara començo i durant aquests 40 anys he passat molt malament, jo vaig passar, perquè no em deixaven parlar català. Moltes coses que deia jo, doncs eren censurades, moltes coses, sí. Vull dir, vaig passar bastant malament, passar-ho així. I ara, posteriorment, em començo doncs, ja a sentir-me millor a dintre casa meva. Algunes coses bé, pel jubilat sobretot, ens va fer un gran què. Jo crec que va ser una època que va passar per Espanya, que no es va poder dir res, i ara podes dir massa, i què ha passat? Res més que això. Franco, quin Franco? Franco. El que havia abans, sí, el que havia abans. Que està mort i ben bé que està allà. Franco, un bon general o que sigui, però per a mi, molt més que el pas dels que no estem ara nosaltres. Perquè jo ara estic retirat i per la paga que em van donar o que havia sigut, estic completament bé. Pels 85 vull arribar-hi. Tinc 66 i vull arribar-hi, per favor. Franco? Bé, jo crec que per Catalunya no es va anar gens bé, Franco, Dic jo. Ara jo en política no hi entenc gaire, o sigui, no hi estic molt posada dintre la política. Però jo crec que nosaltres ens van estancar molt, sobretot amb l'idioma. La cosa cultural va anar molt malament, molt. Per la classe treballadora a mi m'ha arruïnat. Perquè jo podria haver estat en la Renfe molt ben enxufat. I com no eres combatent, pues no va valer els papers ni res. Així és que jo... Pues mira, jo de mi família com no falta ninguno, ni bien ni mal. Porque hubo muchos muertos, pero de los míos no faltó ninguno. No, més que no digui res. No m'ha agradat. L'opinió meva és que no m'ha agradat. Res més. No vull dir per res més. Però no volem acabar així, sinó amb un toc d'humor, amb un recull dels moments més divertits de la tele. Hola, bona nit. Emissió 528 de Ràdio Televisió Cardedeu. Aquestes imatges d'aquesta exposició que encara teniu temps d'anar a veure. Són conscients que esteu saturats, potser farts fins i tot, Deia que esteu saturats, potser farts fins i tot, d'informació del conflicte. Ah, bona nit. Bonjour. Goodbye. Vam entrevistar també Jordi Mayol, líder a Cardedeu d'Iniciativa per Catalunya, els Verds, que sí que ha confirmat la seva entrada a l'Ajuntament de Cardedeu. Els grallers de Cardedeu, dissabte passat a La Porxada, van participar en el bateig de la colla castellera Els Xics de Granollers. Sembla que hi ha problemes amb això. Et va bé? No va bé? Què passa? Envieu-me algú? Va bé ara? Ara funciona? No. Ara funciona. Tenim amb nosaltres... Se'm sent bé? Sí, tenim preparat el Cardedeu informatiu. Donarem pas en el primer dels reportatges que inclou. Les càmeres de Televisió Cardedeu us han estat preparant fins fa poc un reportatge sobre la vida
Cruïlles de Sant Isidre, perdó, a Cardedeu. Veieu ara el següent reportatge. My love. Chichichiri. Hola. ¿Qué tal? Capito. Métete. Métete donde te quepa. Al meu costat estic amb Marià Climent. Estic realment d'exposar a Cardedeu. Quan veieu aquests caretos i escolteu aquesta música, és que arriba el Cardedeu 10. Bona nit. Acabarem, ja tornem a actuar. Va. Ja està a punt, altra vegada, per fer-ho. Sí, va, va. Però qui primer bona nit, ella? Qualsevol. Jo, perquè llavors tu... Ah, que estàs amb totes dues ara, eh? Ara estic amb totes dues. Tu dius tu, tu dius tu. El primer tu. El primer, ella, clar. Tu, bona nit, i tu, bona nit, va. Ja? Love, baby. La vida és molt xunga. Mi rotllo és el rock. I ara donem un altre pas en aquest seguit d'activitats blaugranes, perquè tal com dèiem, a l'hotel Princesa Sofia de Barcelona tingué lloc també la presentació, a part del vídeo, de la trobada de les penyes barcelonistes. En aquest cas hi havia dos parlaments que varen recollir les nostres imatges. Però això és algo que ja comença en l'any 1988. Vostès estan escoltant, que evidentment no haurien de sentir, correspon a una entrevista que hem fet aquesta tarda al regidor de Sanitat de l'Ajuntament de Cardedeu, Rafael Masó. El club de bàsquet Cardedeu va guanyar dissabte el club de bàsquet castellà per 11 punts de diferència. El resultat final va ser de 65 a 55 a favor dels cardedeuencs. Veiem-ne les imatges. Naturalesa viva. Realment... Diu... I seguim parlant de cultura. Us deixem ara, doncs, amb el Cardedeu informatiu. Ciao, bambino. Hello, hello. This is my life. Bye, bye. Ha realitzat aquesta missió.